Les baixes són el principal problema de Nico López per configurar l'11 que s'enfrontarà al Lleida. Ara hi ha excuses de sortir a guanyar i intentar fer el millor possible. L'absència que fa més mal és la de Thiago. El brasiler va ser expulsat a Xàtiva i el comitè de competició ha desestimat el recurs del Llocetense. La nòmina de baixes la completen Aitor, Lirola i Nico. A més, Cristian es dubta. En Thiago és el jugador que està, no és que més en formació, és el jugador més determinant que tenim aquí de dins, i en Nico és un jugador molt important per nosaltres, fins ara ho he jugat tot. Decepcionat un poc, perquè pareix que m'haurà mirat un tort, i quan pareix que arrencam sempre tenim problemes. Problemes els que pot dur el Lleida. Els catalans són tercers i arribaran amb ganes de refer-se de la derrota de la setmana passada a casa. El Llocetense sap que ha de fer un partit molt semblant el de fa dues setmanes contra el líder, el Villarreal B. Es un partido un poquito mejor similar al que cuando vino el Villarreal y creo que sobre todo aquí nos hacemos bastante fuertes y todos los equipos sufren mucho, no se encuentran cómodos y nosotros tenemos que aprovecharnos de esa circunstancia. Si el Llocetense guanya, deixarà tocat un rival del Balears per al play-off. I si els balearicos també ho fan, compliquen la vida a l'Olot, que com el Llocetense lluita per la permanència. Han canviat d'entrenador, conforme van quedando menos jornadas, pues bueno, cada uno va fiando ya su objetivo y cada vez pues cuesta más ganar los partidos, tanto con la gente que está jugándose cosas por abajo como con la gente que está jugando cosas por arriba. A l'Olot, l'Atlètic cercarà la cinquena victòria en fora de Son Malferit.